Bueno, bona nit, gent. Tornem una partida més. En aquest cas jo sóc el suport i vaig de trash. I farem les millors ruptures que hi ha en aquest joc. Millors outplays que pot existir. És el combo d'abans, però bueno. Exacte. Se van a cagar pata para arriba. Bueno, tornem aquí amb el Pinito. Pinito Jinx. Pinito de tu. És Mine Jinx? Sí o no? Com els kawais ara aquests, saps? Els Pinito de tu. Nanska. Què és esto? Quins? Aquests otakus, tio. Que sé, es posen nombres... Al final del nom es posen Dizu o, saps? O Chan. És conya, Això és veritat. Ah, sí? Sí, juro. Esta peña està feta a caldo, tio. I ho saben. Vale, m'he de recordar de no ficar-me poció al nivell... al número 2, perquè si no pararé la puta gravació. Molt bé, nen. És que m'ho he de canviar, tio. De fet m'ho canvio ara, potser. Configuració... Saps el grup que tenim amb el Dani, aquests que fico shutdown i foto la foto de la Laura? Sí. Bueno, perquè no té res a veure una cosa com l'altra, saps? Ja. Posaré Ali has slain, llavors. Ali has slain. Ali has slain. LA has been slain. No. T'has pujat el ganxete, per això? El què? T'has pujat el ganxete? Si he pillat el ganxete. Sí, ara sí. O sigui, a la Q, no? Sí. Ui. Tio, és que em fa ràbia els jungles aquests que es mitegen a última hora sempre, tio. Sí. Que bo, tio. Ha perdut massa vida aquí ara. Ho sento, tio. Sí. Està pillós, no? Però no me'n recordava que tinc super poc dany, tio, en bàsic. Ah, sí, el brand de sub. Hòstia, no m'havia ni... Hòstia puta, putos minions, tio, és que van... Tio. És que veus, tio? No tinc dany, tio. Deixa't. On vas? Va de pena, normal. Però d'aquí poc no tindrà manella. Si el pilles amb un ganxo al nivell 2, ja veuràs com mor. Espera, tio. Tu s'ha parat. Vale. Vale, go. Merda. Me quedé en las puertas. Hòstia puta, tio, quina ràbia de pavo. HP, tio, en sèrio. Ens porta bastant, tio, ara el puto brand. El sub, tio, s'apilla molt, el brand de sub. No ho entenc, tio. Si no ha sortit pas als Worlds, no? Sí. Ha sortit? Tio, pues no sé. Vamos, ara mateix no me'n recordo, tio. Pesado. Ja, fila. No, ja havia... Estava la mia. Ara! Deixa'm el gordete, si pots. Bueno, si puc, amb el danyo... A veure si la clavo. Hòstia puta, tio, com desgasta. Lol. No, ja no tens poti, tio. Tu veus que s'estàs quedant sense manar. Sí. Em fa una por, tio, perquè... És que ara, clar, ara inicio és normal, tio, perquè... Ojo, perquè aquest amb una Q... Merda, perdo. Vale. Que pesats, tio. Com odio Bran i aquests subs, tio, que desgasten... Aquests subs impostor, perquè això és sub impostor, que desgasten tant, tio. Jo tanquejo ja. Pesadilla, tio. Aquest tancar té la pot, tio. En tingui 800, marxem. Vale. Ara. Pira. Sí, perquè no tinc... Oh, te carregues, que bona. Que bona. Hòstia, no... No sé si t'arrega.
Hòstia, bona. Ah, bueno, suda, ja no tenia mana. Per això m'he tirat. Quan tens, ara? 1200. Què vols, esperar-te l'espadón? Sí. Espera't el... Cungles, clar. Fa, no tinc mana ni res, Ui, tampoc. Vale, ara podem aguantar bastant. No tinc per la Q. Jo m'esperaré. Espera, Sí, podem ara t'has aguantar. recuperat. Tens unes de... Cuidao. De... Ho diré. Robo de vida. No. Pesadito, Tio, com té mana un altre cop. Nada. T'esperes? És que em queda res, tio. Te pillo, No l'has pillat. No te l'he pillat. No, l'he pillat, però estaves molt lluny. Tio, no tinc mana per res, ja. Ni mana per vida, o sigui, aquest pavo amb una... No! No! Hòstia puta, tio, veus? És que això ens passa per putos ambiciosos, tio, és que tindríem que haver pirat. Tinc per espadón, tio. O sigui que, Wars, no? No el tinc. Ah, no tens? No. A sobre, veus? Què és? Això són els errors que hem de... No. que no hem de fer, tio. Aviam. Però, qui t'ha matat, a tu? El Bran. És que no tenia gel. Qui, tu? No, És que per això sapia la clarividència, el tio, per guanyar mana. qui? El Bran sapia clarividència, en comptes d'exhaust o prender. Ah, no, res, no t'entenia. Saps que t'has de comprar l'heraldo de Zeke? El què? No és de pomada, tio. No hi són, tio. Olo! Tia puta. Que cabrón, se m'han portat al quinto com una mica més i se'm poden portar a la torre, tio. Llavors hauria sigut jugant un parell. Ja t'ho dic. Madre mía. Bueno. Agarra-me. Està a baix. El menjador, no s'ha pillat abans. ¿Dónde vas, tío? Joder, tío. Cago en la puta de los tíos. Estic cabrejant ja, tio. Pira. Que bon... No! Et mata, tio, un altre cop. Ha gastat flash. Que bona, ha estat molt bona, Sí, estava aquí, tio. És que són un nivell menys, tio. Ja, sí. I les altres línies que... Joder. Soc 6, ja?
Sí, jo he gastat el missil per res. Què has gastat? El missil per res. Bueno, si li hauries... Si li arribes a pillar una trampa, el mataves perquè Té, estava donant la té torre. filo infinito ell, segurament. Hòstia, no, que va, tio, com vols. Sí, pot ser, Possible, tio. Total, que tingui tot l'ítem de cop, tio. Si s'ha comprat les botes de velocitat d'ataque. Va, només 2, tio, 2-1. No, Pilla'l. no, pues si ens mata, tio. Ojo, Ojo que va l'eco. És que quan faci el salt, la Tristana és quan s'ha de pillar, tio. Ara no tinc visió al riu, ojo. Vale, tira. Vine. Estan fent el Drake, segurament. Tu vas ser, l'he que ficar un ward. Sí, se l'estan fent, Pilla. Teu. Bona. Ah no, pensava que ens havien fet. Que algú m'ajudi. Hòstia puta, tio. Però què feia la penya, tio? Us ha mig humillat. La puta pena, tio, estem fent. Res. Quant tens de fada? 47, 68. Aquí recupero. Tio, si compres tu ping és worth it, tio. Si tinc un ping, tio, què dius? Per això. Que compris un ping que és worth. Ens quedem? Eh? Sí, ens quedem. No ho dius? Cuando té hilo de críticos i ja està. Espera, que vaig a ficar un ward. Sí, ja t'ho he dit, que era impossible, tio, que és... No, és que és molt... Ni que anés hiperfit. Nope. 3-6 ja, tio. Hòstia puta, tio, és que cada partida igual. Cuidado que Corre. Foli. Que bona. Corre, vine. No! No m'ho crec. No, tio. Ens havia sortit de puta mare la jugada, tio. Hòstia puta, aquestes són les típiques partides que... Uau, no tinc el dia, tio, les estem perdent totes. Quina ràbia, joder. Fiquem de mala llet. Per algú s'ha tirat. Perquè venia dit. Per algú s'ha tirat. Tio, vam Sí, doncs en veritat anem ahir, tampoc és que... Eh? Que anem ahir, que tampoc... No, ja. Jo 3-3, tu ja 3-1. Sí, però Passa 0-4, tio.
Ja. Sí, però també t'ha matat el jungle, suposo. Estàs completament al DLC, que no, no? Eh? Què has dit? Pop, que bona. I el tio? No, no tinc la Q. Bona. No, tenia en CC que l'havia utilitzat a un minion. Té l'eco. Ojo l'eco. Fem que no el veiem. Carda-li, carda-li. ¿Dónde vas? Qué cabrón. On vas sense daño? A pavo. És mid. No, és jungla. És jungla, tio. Tio, matem el Brand i ens matem un altre, tio. Què estic fent? No sé ni què estic fent, tio. Torre, torre, torre. Uf. Pira, pira. Em va tirar els minions, tio, per què ho faig, tio? No, pues estava tornant, t'ho juro, i els putos minions no em deixaven. Quina puta ràbia, col·lega. Somos malos. És ben bé que aquests vídeos no són de tutorial, en plan pros. El 100 bien. Uf. Què has fotut, missilaco? Sí, aviam si hi havia sort. D'adulti. Corre, vena. Ni el polis ni merdes, tio. Ah, on ens hem marcat? 3, 2, 4, 72. Treu un miler de farm. NP, tens més dany. Aneu pel Brane ara? No, merda. Bona. Vale. Ara intentem no morir. N'estem mig humillant una mica aquest. Està sol. Suda, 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 suda. Drake. O sigui, no per fer-lo, sinó perquè hi és, vaja. Tio, ho estan destruint tot. Anem a per aquest. No, no, pira, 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 pira. Estava sol, tio. Ah, l'eco, tio. Sí, no. Està una mit. Per allà no, per allà no. Corre, corre. Espera't, Em sembla una jugada padre. Ve Renekton. No, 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 no. Mira, vine que ens fem el Drake. Tu i jo. No, no, no. Mira, mira, que estava tristament. Ojo. Drake. Ah, no. No podem fer Drake mentre aquests dos estiguin aquí. Som 5 aquí, tio. Som tot l'equip. Mierda. Tira, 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 tira. ¿Dónde vas?
Van tots pic, tio, què passa? Ui, la puta. Mm, mm, mm. 6-0 a puto eco, chaval. Tens míssil? On vas? Massa tard. Va venir i mataràs algú, no? No. Vale, pues t'animes a fer outplay? Sí. A Tiziana no sapien kills, I jo tinc el fil infinit allà. Està al brand, 5-4. Bueno, tu és que és l'única vegada igual que l'altra partida que hem fet, tio. Què, anem a mid? És que hauríem de tirar la torre aquesta, tio, en sèrio. Anem. Tira-la. O sigui, li cardo, Dios. Pino. Pira. Tio, entre tu i jo, tio, si estava sol. Demano ajuda i ja estan totes les altres línies també. I l'apuros. No! I tenia les putes cotos, tia. Oh. Te enamorarás, aunque no de mí, y sucederá, lo sé. Ay, Señor, llévame pronto. Dame hueco. You know, play. Un boss. Hòstia, no interactiu. Saps què va fent això? Cantar-te amb Marc Massini. Correcto, tía. Correcto. Veleco. On vas amb la salvada que t'he parit? Mata, no té maná. No té maná, Pino. Pira. ¿Por qué te quedas? Perquè venia la Diana, tio. Estoy jugando con la Jinx. Ahora. Pino, no ayudes, Pino, no ayudes. Ara dirà Jinx? Ja veuràs. Oh my god, Jinx. ¿Dónde vas, amor? PT? Que no se te ve. ¿Me pego uno play? Sí. Mentre jo arribo, va. Ens amarguem. No va fiu, no m'han dit? Aguanta. Pero loca.
foli. Que bona. Sí, ara sí venen els UPs, no? I portes mitja hora amb aquesta vida, un dubós. Aunque no de mí. Y sucederá, lo sé. Ponte la puta boca ya. Hem tirat cap puta torre, És humillant. Sí, a ver. Eso es un reporte. Cap torre, tío. Puedo verte. Coming mid. On my way. Pero basta, Drake. Sí, ara. Dame lo único. Yo soy la parte la mariposa, la del balcón, Vindran per aquí, Digo guard. Merda. Qui l'he cagat jo? Suposo que tothom t'ha seguit algo. Sí. A él se le acaba de poner febra y está aquí. Lo podemos poner aquí. La nidalí, tío. Nada. Estem morts. Pero entonces lo Señor. lo va a callar. Estamos muertos. Ay, Dios. ¿Lo has puesto? Nina. Así. Que no, Jinx. Bueno, sí, Drake. Corre. Que ja quedat aquí al Muñe. Ahora yo. Gracias. Sí. Hi ha un capillo. Hòstia puta, tia, no me jodas. No, no. ¿Te copias? Deixa't de Drakes, espera. Tu i jo, entre tu i jo. Ah, no. Si estaven tots morts, tio. Tots morts no estan. Estaré com mort, ja està. Pues eso, és el jungle, tio. Estem tots vius. Ya se dejaba. I la... Sí. Fiesta de guardeo. Estem tan rotos que fins i tot amb això. Cuidado. Fira. ¿Dónde vas amb la outplayada que ningú m'ha pillat la puta linterna? Ningú me l'ha pillat. No va allà? Riu. Què, tampoc ho voleu fer, no, ara? Crec que té un guard aquí com a la catedral. No. Hasta luego. Ay, se me pone. Ok, honor me, please. Marxem, fora. No cambies. No tinc, és que no tinc mana. Ahora yo. Wait. Lluitareu pel Drake? Són un menys? Top Tekken. ¿Dónde vas, tío? ¿Tirarem alguna torre o qué?
Anem a pel mig. Equito. Equito viene a full de vida. Y murió. Y murió y voló. Cinc Saladit és una bèstia, si em protegiu. Que algú vingui. Pino, vino. Sí, home, l'acaben de matar aquí, es pensa que aniran cap allà les pales. Sí, però aquí n'hi ha un. No. Aneu. Uf. TP, TP d'aquí. Bona Pino. Ah, ningú m'ha seguit, tio. Si us n'aneu tots a vos, fills de puta. Com em veneu d'aquesta manera, tio? Com em veneu? Fills de puta. És que això ja no és culpa meva, tio. Això és un report my team. Go. A ver. Ven aquí. Nope. Tia, gent. Se l'han fet, si ho he dit, se l'estaven fent. I què? Si tampoc podíem fer res. Si no hem lluitat ni pel Dragon, lluitarem ara pel Nashor. Joder. El que hem de és quedar-nos aquí i... Sí, defensar. I que Sant Pau canti missa. Aviam. Hòstia. Estic rotíssim, l'he apartat. Ens hem de quedar aquí, veniu aquí. Go base. Back, pandilla inútils. I death. Back and death. Panic flash. Y aquí lo ganaba el perro. Cuidado, Pino, no estarán. Dios, qui m'ha fet insta-kill, tio? I no mor, tio. Una vida, tio. Això és humillant. Poden acabar, no? Eso, No poden acabar, no. Hola, la otra. eso es un surrender como una puta casa, loco. No hay peor humillación. Triple inhibidor, tio. Què? Triple inhibidor. S'han fet triple. Pues no. Sí, tu. Què? Res. Por eso parece subiendo volumen. Cuidado. Vaig a fer insta-kills.
Baja volumen. Baja. Toma. Toma, papá. Va. No. No, tio. Hola, tio, se m'ha fet de la vida, tio. Com a mínim m'hauré salvat, ara. Com farme de temps, tio? No està mal. Toma. ¿Dónde vas? Bueno, GG, we played, etc. Etcétera, etcétera. Bueno, pues aquí habéis visto, gente, una gran victoria por parte nuestra. No. N'hem cagat molt, per això. ¿Qué? N'hem cagat molt per això al principi. Joder, ja m'he cagat més que uns Worlds amb top de Kennen. Bueno, doncs ja està, no? Tio, que jo me n'he marcat 15-6, no jodes. Bueno, em despedeixo del vídeo. Jo també, em vaig a dutxar. Molt bé. Hasta el siguiente vídeo, gente. Adéu. Hasta luego.